Bienvenidas y bienvenidos de nuevo tras la pausa almuerzo. Estoy muy feliz de poder estar aquí y presentaros a Miriam. Miriam vive en Tárrega y es diseñadora gráfica. Diseñadora gráfica de formación y también se dedica al desarrollo de proyectos web desde el 1996. Empezó con Frontpage en Frontpage 95, pero su curiosidad la llevó a experimentar y pasó por diferentes tipos de software y desde hace 10 años está trabajando con WordPress. Hoy, en esta mini charla, Miriam nos hablará sobre los diferentes usos que se pueden hacer de WordPress para promocionar proyectos que impulsen la cultura en las zonas rurales de Cataluña, con su ponencia WordPress para la creación de proyectos culturales, Miriam Paredes. Gracias. Hola a tothom, bona tarda. Avui sóc aquí a causa de WordPress i de Manuel de Pedrolo. Han passat 20 anys en WordPress i avui us vull dedicar 10 minuts per explicar-vos la meva experiència en la promoció de projectes culturals en WordPress. També vull agrair-vos el estar aquí presents per escoltar-me, als que heu vingut de lluny o de prop i a tota l'organització de la WordCamp. Bé, ja m'han presentat, sóc la Miriam Paredes, dissenyadora gràfica de pàgines web. Em dedico a tot això des de l'any 96, quan la connexió a internet es feia amb mòdem i les factures del telèfon costaven una fortuna. I treballo en WordPress des de l'any 2011. Em podeu trobar a la meva pàgina web o al meu perfil de LinkedIn perquè tinc la meva empresa. Bé, quan vaig arribar a viure a Catalunya fa 10 anys, me'n vaig a trobar en que hi havia molta oferta cultural i de temàtiques molt variades. Llavors me'n vaig apuntar a totes les activitats que podia, però me'n vaig a trobar amb la sorpresa que hi havia molt poca participació. I és quan vaig decidir combinar la meva afició per la cultura i la meva formació de disseny gràfic i web per intentar ajudar a promocionar aquest tipus de projectes. Com un exemple, i el que vulgueu, si voleu, més després us puc explicar, és una història llarga, vaig fer una pàgina web per intentar promocionar tres rutes literàries sobre Manuel de Pedrolo. Bé, com tots sabem, els projectes culturals en l'actualitat estan creats per associacions o per col·lectius o per emprenedors que de manera professional intenten mantenir-se i mantenir l'esforç que garanteixi la qualitat d'aquests projectes culturals. Tots tenen com a objectiu principal la dinamització del patrimoni cultural dels pobles i aquest patrimoni pot incloure temàtiques com el medi ambient, el cinema, festivals o rutes literàries, etc. Tot l'equip d'aquestes associacions aporten les seves experiències per assolir els seus objectius i fer-ho tot molt millor per arribar a un major públic o millorar també el producte final. Però de vegades tota aquesta feina es dilueix o es perd perquè no té prou abast i no es difon. Aquí és quan entra WordPress. I per què? Perquè ens pot ajudar a centralitzar esforços i pot esdevenir una eina útil per garantir la promoció d'aquests projectes culturals. Per exemple, en una web de WordPress, per al nostre projecte cultural, podríem tenir una estratègia mínima que inclogui tres objectius. L'objectiu 1 seria educar al públic a través de la publicació dels continguts. L'objectiu 2, augmentar la participació publicant les activitats que organitzem. I l'objectiu 3 seria compartir entreteniment vinculant eines externes. El primer objectiu d'educar al públic. Tots volem vendre i, en el nostre cas, volem vendre idees o conceptes. Per tant, si la gent no ens coneix i no coneix el nostre projecte, no els podrem explicar el nostre missatge ni les activitats que fem. En un projecte cultural i en una web, els continguts sempre seran el més important. Per tant, és el missatge que volem comunicar. A més, també hem de definir bé les característiques específiques del nostre públic per poder comunicar aquest missatge. I com aconseguim aquest primer objectiu?
podem crear una web de WordPress on explicarem la temàtica de la del nostre projecte i de les nostres activitats. Realitzarem també la configuració bàsica i mínima de WordPress per poder començar a publicar aquests continguts sense oblidar, evidentment, el tema del SEO. Per implementar aquest primer objectiu, sabem que podem fer les configuracions generals de la zona horària, com a mínim, perquè les activitats corresponguin i també el tema d'enllaços permanents, que a vegades els deixem oblidats i els podem aprofitar per al tema del posicionament amb el nom de l'activitat. També hem de crear una estructura mínima de continguts per a la web, la pàgina d'inici, el qui som, què fem i una pàgina de contacte. Com un exemple, al projecte del Festival de Cinema Galàcticat, a les seccions de curtmetratges i llargmetratges tenim penjades tota la informació de les pel·lícules, les sinopsis i les dades dels directors perquè aquesta info no es troba als circuits comercials. I un altre exemple és que a la web del Grup d'Ecologia i Medi Ambient de Tàrrega tenim publicats articles sobre temes relacionats al medi ambient. El segon objectiu seria augmentar la participació. I ara més que mai, les activitats culturals necessiten tenir un major alcance. Per tant, si les organitzem, ens interessa que participi una gran majoria de públic local. Hem de convertir WordPress en una eina útil per augmentar aquesta promoció del patrimoni cultural i natural que tenim. Però com aconseguim aquest segon objectiu? Podem aprofitar les entrades de WordPress per organitzar les nostres activitats. També és important que afegim al WordPress una agenda d'activitats on publiquem amb anticipació totes les dades d'aquestes activitats i podríem tenir també formularis per rebre comentaris dels usuaris. I com implementem aquest segon objectiu? Publicant les entrades ben organitzades amb uns bons continguts de titulars, fotografies o vídeos. Crearem, per exemple, una agenda d'activitats afegint un Google Calendar on enllaçarem aquestes activitats i aquests enllaços d'entrades els podríem compartir a la nostra llista de subscriptors o enviar-la als mitjans de premsa local per augmentar-ne la difusió. Un exemple seria que a la web del Castell de Concabella es publiquen mensualment totes les activitats que realitzen en aquest centre d'interpretació. I un altre, que a la web del Grup d'Ecologia i Medi Ambient de Tàrrega, a més de la secció d'activitats, hi ha diversos formularis, per exemple, per rebre propostes mediambientals de la ciutadania. El nostre tercer objectiu seria compartir l'entreteniment. I els projectes culturals s'han de justificar per el seu interès, necessitats i respostes a demandes concretes. I hem de saber renovar-nos. Per això, per fer la promoció d'aquests projectes culturals, podem utilitzar el recurs de l'entreteniment. L'entreteniment té com a objectiu base generar l'interès per la cultura. I com aconseguim aquest tercer objectiu? Utilitzarem, per exemple, eines externes. Unes poden ser de geolocalització per poder crear una ruta que porti el públic cap al lloc on realitzarem l'activitat. També podem utilitzar codis QR ubicats estratègicament dins de la nostra web de WordPress perquè la gent pugui descarregar més informació com catàlegs o fins i tot accedir-hi a una audioguia o a una explicació en vídeo. Podem aprofitar el tema del streaming per transmetre l'activitat en directe o els mapes de Google. Per implementar tot això, podem crear un compte gratuït en Wikiloc o Geocaching, inserir el codi a la pàgina web i tenim la nostra activitat publicada, o crear els codis QR per aprofitar els recursos que volem compartir dins del nostre WordPress. I per aprofitar el streaming, podem crear un compte de YouTube, inserir el codi a la web i tenir la transmissió de les activitats dins de la web. Ara, recordem que no totes les eines que funcionen per a un projecte serviran per a un altre. Tot està testejat i ja sabeu, no? Prova i error. Com a exemple, a la ruta literària Redescobrint Manuel de Pedrolo s'utilitzen mapes de Google per definir els punts de trobada abans de cada ruta. I en el cas de la web del Festival de Cinema Galàcticat hi ha una secció de vídeos que s'actualitza constantment durant els dies que dura l'activitat del festival, que és aproximadament una setmana.
Bé, avui hem vist que podem tenir una estratègia mínima a WordPress per fer promoció als nostres projectes culturals basats en tres objectius. El primer, educar al públic, creant un WordPress amb una estructura mínima de continguts. El segon, augmentar la participació publicant un calendari d'activitats en les entrades en la nostra web. I el tercer objectiu, compartir l'entreteniment utilitzant eines externes que complementin l'activitat, com ara la transmissió en directe. Ja per acabar amb aquesta ponència, m'agradaria inspirar-vos a aprofitar tots els recursos que tenim disponibles i centralitzar-los en la nostra web de WordPress per fer la promoció d'aquests projectes culturals i arribar tant com sigui possible a la major quantitat d'audiència i aconseguir més participació del públic. Perquè un poble sense cultura i sense WordPress no té futur. Moltes gràcies a tots. Muchísimas gracias.